L'associació Riba Orquestra el que fa és obrir espais, generar espais de trobada entre persones diferents, produeix espais de sinergia intentant que hi hagi el màxim de diversitat de l'entorn on es troba. Nosaltres ho fem a través de la música i és per això que tot s'estructura al voltant d'una orquestra i és a partir d'aquí on sorgeixen els diferents projectes de l'entitat. El projecte que s'ha premiat és el de l'orquestra principal, que és la Riba Orquestra, de fet. Per mi la gràcia és que es treballa en xarxa amb tot el territori, és a dir, funciona gràcies a que estem al barri on estem i que les entitats com l'Escola Cervantes, com el Palau Alòs, com el Pou de la Figuera ens cedeixen el seu espai per poder treballar, de fet nosaltres no tenim espai. També ressaltar molt el paper de les famílies i les persones voluntàries que fan que això tingui endavant. El projecte té una part instrumental en grup, que es fa de treball en grups grans i amb barreja d'edats i de diferents bagatges, i alhora els diferents conjunts, aquest any més petit degut a la casuística en la que ens trobem en bandes, en orquestres o amb el cor. M'agrada venir a la Riba Orquestra perquè puc tocar amb altra gent y perquè aprenc un instrument nou. Para mí creo que el valor fundamental de la Riba Orquestra es el hacer comunidad, el que no solamente el fin sea la música, sino el cómo generarla, el cómo crearla, el escucharse entre sí y el poder aportar entre todos, tanto desde el barrio como desde la propia música. Y lo que me conquistó de la Riba Orquestra fue el que incluyeran a cualquier tipo de persona. Mi hija ha podido compartir la música con gente de todas las edades y bueno, mi hija tiene una deficiencia auditiva, nunca pensé que realmente llegaría a tocar la flauta y la realidad es que tanto los docentes como los propios alumnos consiguen incluir a cualquier tipo de persona. D'una banda, jo sóc mestre d'aquí i estic tocant amb els meus alumnes, això és un gaudi immens per mi. De l'altra, també sóc membre de l'orquestra, és clar, conjuntem totes les veus quan fem un concert i és una passada això, realment és molt emotiu i sobretot te fa sentir membre d'una comunitat més ampla, no només de l'escola, sinó que inclou a tot el barri. A nivell més d'organització, jo crec que també per totes les persones amb qui treballem i que hi treballem, suposa també una manera de veure diferent el fet artístic i una manera diferent de relacionar-te. Els valors que ens defineixen ens agradaria molt que es transmetessin en d'altres espais. Nosaltres el que fem és adaptar el projecte a les necessitats de cada persona, t'has de personalitzar molt en cada participant, però al final no tots podem ser tractats pels mateixos barems i això ens agradaria que es transmetés en d'altres esferes de la societat.